protecció d'aquest tall de pell de xai sobre el camp de mort que ha de defensar de les onades i dels temporals. I perquè això sigui així, regarem amb la sang d'aquesta ampolla de vi negre la roda de proa de la barca. Oferim aquest vi blanc de la terra sobre la coberta perquè aquesta romangui com a llar segura pels seus mariners. La sal allunyarà els mals esperits d'aquesta barca, purificant-la i protegint-la per sempre més. Aquesta moneda serveix per pagar a Caron en el seu treball com a remer per travessar el riu Aqueron. Que mai sigui menester el seu ús. Malgrat això, i per tradició, serà dipositada dins la peramola sota el pal de la barca. Aquest pa mossegat, per un ésser estimat del patró de la barca, significarà que mai mancarà res per menjar aquells que la tripulen. Carpero, que les aigües de la Mediterrània i de totes les mars que arribis a mai navegar et siguin plàcides i amables. Carpero, faventibus ventis, que els vents et siguin sempre favorables. Carpero, que les teves tripulacions tornin sempre a port sanes i estàlvies. Carpero, que sempre et conservin com estàs avui, o millor, aquells que t'estimen. I Carpero, que l'aigua sigui sempre sota la teva quilla i mai sobre la coberta.